La Carmen Cabezas té Twitter, bon Sí, dia. ara ho estava mirant. Bon dia. Perfil el té. I li agrada això de les xarxes? Secretària de Salut Pública, avui aquí a Catalunya. Li agrada el tema de les xarxes o no? Doncs tinc un sentiment així ambivalent, perquè saps el que passa? Que molta gent molt referent en el camp científic té Twitter. Les revistes principals tenen Twitter. I llavors és una manera de posar-te al dia i de tenir un primer panorama de lo que passa en el món científic molt ràpid, si segueixes a les persones adequades. Clar, suposo que és com tot, no? L'ús que en facis determina si és més o menys útil. En aquest cas, la Carmen Cabezas fa un bon ús. Hi ha gent que no fa un bon ús i no passaria res si li tanquessin Twitter. Això és així. Nosaltres sabeu que ens podeu veure per Twitter, també, que ens podeu escoltar, però si voleu veure'ns en vídeo i veure aquesta entrevista, doncs al Twitter de l'Aquí Catalunya o al YouTube de Ser Catalunya ens podeu seguir també per vídeo. En res, la Carmen Cabezas respon què ha de passar aquest hivern amb el Covid, amb la grip i amb totes les malalties respiratòries. Aquest novembre el món canviarà per sempre, almenys el món de les assegurances. Perquè si portes la teva assegurança de cotxe a línia directa, et fem una oferta que ningú podrà batre. Però ningú. Te baixem el preu de l'assegurança de cotxe i te n'oferim una a tot risc a preu de tercers. Vine a directe a lineadirecta.com o truca al 917 700 700. El valor de ser directe. Consulta les condicions. Fes la compra a bonpreuesclat.com i te la portem a casa. I ara, també a Barcelona. És fàcil, ràpid i comodíssim. Consulta les condicions i els codis postals on ja tens actiu el servei a bonpreuesclat.com. Les despeses d'enviament de les 5 primeres compres són gratis. Aprofita-ho. bonpreuesclat.com, el teu supermercat online. bonpreuesclat.com, més a prop teu. A la Fundació La Caixa creiem que el món de demà depèn de l'educació d'avui. Pensament crític, creativitat, col·laboració i comunicació. Aquests 4 conceptes promouen habilitats que qualsevol infant necessita per desenvolupar el seu potencial. Només és progrés si progressem tots. Fundació La Caixa. Renfe informa. Renfe se suma a la celebració del Black Friday amb milers de bitllets a preus molt econòmics per viatjar el mes vinent de gener en trens AVE, Aflo, Àlvia, Euromed i Intercity. Fins al dilluns 28 de novembre, els clients de Renfe poden aprofitar el Black Friday i estalviant les seves compres per viatjar als principals nuclis urbans del país. En AVE per menys de 25 euros i Avlo des de 7 euros. Els viatgers obtindran bitllets amb les millors tarifes disponibles gràcies a la compra anticipada, avançant-se així a les compres de Nadal per viatges a partir de gener de 2023. Entra a renfe.com i consulta els horaris i destinacions. Renfe, Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Són 3:15, ja ha arribat el fred i això vol dir que és època de malalties respiratòries, que la incidència de la Covid molt probablement pujarà durant les properes setmanes. I per això aquest matí, com dèiem ara, ens acompanya la secretària de Salut Pública, la Carmen Cabezas. Bon dia. Bon dia. I també sumem a aquesta conversa la responsable de salut d'aquesta casa, Susana Ruiz. Com estàs? Hola, bon dia. Doctora, hem de temer una nova onada de Covid ara que arriba el fred? Doncs és una situació que pot passar, és una situació que l'any passat van tenir, però que el que sí sabem és que les noves variants i sobretot una població que ha tingut molt contacte amb les vacunes i que també hem passat la majoria o una part important la malaltia, estem molt més protegits. És a dir, el més normal és que sí que tinguem una onada, però que aquesta onada tingui una repercussió assistencial menor que les onades que hem tingut anteriorment. Fins i tot la de l'any passat, que ja teníem alguna vacuna? Sí, la de l'any passat el que va passar és que si tenien vacuna i això, havien tingut menys contacte amb el virus, perquè un dels moments en què més contacte, més casos hem tingut és en les onades Omicron, per tant havien tingut contacte amb virus anteriors, amb variants anteriors, i l'altra cosa que passava és que les mesures que tenien, encara tenien algunes mesures, però al mateix temps feien més test en casos en què ara hem vist que no és tan necessari fer el test, que no és necessari perquè la probabilitat de complicar-se és una mica menor.
Per tant, diguéssim, si hi ha onada aquest hivern, les properes setmanes, mesos, seran com refredats, per entendre'ns amb cometes, a la majoria de la població. Hi pot haver alguna complicació, però en tot cas no s'espera una saturació dels hospitals, de les UCIs, dels llits. Seria això? Lo que esperarien és les persones que tenen més probabilitat de complicar-se, que són les persones a les que estem adreçant la vacuna i a les que estem fent test, les persones majors de 60, les que tenen problemes de salut crònics, les que tenen immunosupressió, totes aquestes, les de les residències. En aquestes, si agafen la malaltia, es pot complicar. Per això, les recomanem moltíssim la vacunació. En aquestes passaria això. En les persones més joves pot passar un perfil mixta, però el més probable és que passin la malaltia d'una manera millor. Ara citava els majors de 60. Com està funcionant la vacunació en aquest col·lectiu? Doncs en els majors de 60 tenim una cobertura de vacunació que estaria al voltant d'un 40%, una mica més. En els majors de 80 és per sobre d'un 68%. Per tant, més de 2/3 parts estan vacunades, 69% estan mirant les dades. I llavors, en principi, això és molt similar al que estem tenint tant per Covid com per la grip. Hi ha marge de millora. I una de les coses que jo voldria transmetre avui, i crec que és el missatge més important, és que podem vacunar-nos. Encara hi ha moltes vacunes en els CAPs i és molt important vacunar-se. La primera vegada que per la Covid tenim aquesta vacuna bivalent adaptada per variants Omicron. No l'havien tingut fins ara, la tenim en aquesta campanya de tardor. Hem vist, i les dades que estan sortint en les darreres setmanes, els darrers dies, mostren que si te poses aquesta vacuna en relació a aquestes variants adaptades d'Omicron, tens fins a 9 vegades més anticossos que si te poses que en la situació anterior i molt més que si te posaves les vacunes anteriors, que era solament multiplicava per 1,5, és a dir, també valia la pena, però no tant com aquestes vacunes adaptades. Les tenim aquí, tenim la sort d'estar en un país que les té gratuïtes en tots els centres d'atenció primària. Protegeixen enfront les hospitalitzacions. Ja sabem que ens podem vacunar i patir la malaltia, és segur. No és enfront la infecció, és enfront l'hospitalització i enfront la mort que protegeixen les vacunes. Molt important posar-se-les. Per què creu que hi ha molta gent que no se les està posant? Perquè és un país, el nostre, que realment quan van arribar les vacunes va ser massiva, és a dir, pràcticament tothom se la va posar. Ara, amb les de reforç, no sé si és perquè hem perdut la por a la malaltia, si és perquè ens fa por vacunar-nos tant, si és per manca d'informació. Què creu que està fallant? Jo crec que en part és perquè hem perdut la por a la malaltia. Molta gent ha passat una malaltia que potser, com deies abans, era molt similar a un refredat. També pot ser que potser o a lo pitjor les primeres dosis ens trobéssim malament després d'haver-nos vacunats i llavors dius, prefereixo passar aquest mica de refredat a no trobar-me malament si em poso la dosis de les vacunes. El que estem veient és que els efectes adversos en aquestes ja segones dosis de record són similars a les anteriors, però que en moltes ocasions persones, jo per exemple, que la primera dosis sí que em vaig trobar malament un dia, després ja en les dosis posteriors no m'he trobat gens malament i en aquesta que em vaig posar grip i Covid, la veritat és que ni ho vaig notar. Tampoc, Pels menors de 60 entenc que segueix sense contemplar-se, no?, aquesta quarta dosi? Com deien abans, és sobretot per les complicacions i, per tant, la posem igual que posem la grip en persones majors de 60 o en persones de qualsevol edat que té riscos de complicacions. I en les persones que els cuidem, és a dir, els professionals sanitaris, el personal de la residència, les persones que estan al costat cuidant a les persones que tenen immunosupressió, en aquestes ho posem. Ara parlava de la grip, no sé què hem d'esperar aquesta temporada. Doncs de la grip aquesta temporada esperem que ja ha vingut
i ha vingut 3-4 setmanes abans de lo que tocava. I aquí cal tenir en compte diverses coses. Per un costat, que portaven 2 anys pràcticament sense circulació del virus, que aquest any, a l'inici de l'any, si us en recordeu, van tenir una onada molt tardana i de fet, 2 onades al voltant del març, del febrer i del març, molt tardanes i petites. I llavors, en aquesta circulació del virus tan anòmala, a més, tenim en aquest moment que no estem utilitzant, que ja no estem utilitzant mascaretes de forma generalitzada, que ja no fem aquesta cosa de quedar-nos a casa si ens trobem malament i totes aquestes coses que feien els anys anteriors, i això està fent que la circulació del virus sigui major i, de fet, estem iniciant la onada epidèmica. I tot just ha començat el fred. Exacte, i tot just ha començat el fred. I normalment, Susana ho sap molt bé, que començaven al final de desembre, molt al final de desembre, al començaments de gener, i estem a finals de novembre, per tant, 4 setmanes abans, i estem ja pujant, sobretot les persones joves, perquè les persones joves, la grip sempre comença per les persones joves i els infants i els joves, i després es transmet cap a les altres persones. Arran d'això que acaba de dir la doctora, potser seria bo insistir en la necessitat de mantenir aquestes prevencions, encara que no et trobis molt malament, que vagis a treballar o que et desplacis per fer coses. Si tens símptomes de Covid, de grip, de rinovirus, m'és igual, mascareta, no? Sobretot si comparteixes espai amb altres persones. De fet, si ens trobem malament, el millor és quedar-se a casa i ja està. Si ens trobem en aquesta sensació de tenir mucositat o en aquesta situació de tenir una mica de tos, aquesta tos que a vegades dura una miqueta, doncs la mascareta va molt bé. De fet, mascareta, rentat de mans i sentit comú per quedar-se a casa quan un té aquesta sintomatologia de refredat, que pot ser actualment, dintre de los virus que estan circulant ara a nivell de Catalunya, dirien que si un té aquesta sintomatologia respiratòria de vies altes, que diem, de nas, de gola, etc., lo més freqüent que passi serà que tinguem un rinovirus, que és el virus del refredat normal. Després ja lo següent és que tinguem la Covid i lo següent ja és que tinguem una grip. En aquest moment són els virus més circulants que tenim i tots en moltes ocasions donen aquesta sintomatologia molt similar. Si ens trobem en aquest sentit que no és més que un refredat així lleuger i ens trobem suficientment bé, mascareta. Important. Doctora, en cas que sigui Covid, que ens fem el test a casa i doni positiu, encara es manté la tramitació de la incapacitat temporal laboral a través de la meva salut, allò de la baixa. Encara està vigent, Està vigent. Però només per la Covid. En principi per Covid, sí. Molt bé. Ara citava la importància, no? Tenim refredat, tenim grip, tenim qualsevol símptoma. Posem-nos la mascareta. Fins a qui li preocupa veure el transport públic? No ho sé, al metro, per exemple, avui venia i era minoria la gent que portava mascareta. Sí, hem intentat al màxim l'insistir en aquest missatge. Hem parlat en l'autoritat metropolitana i en les autoritats corresponents, si han fet cartes, si has vingut en metro, ja ho saps, que lo diuen freqüentment per megafonia, que lo insisteixen, que si anem en bus, el conductor, la conductora del bus també ens lo diu. És una mica aquí apel·lar a la responsabilitat individual i dir que és important fer-lo sobretot si tenim aquesta sintomatologia que deien. I també en la grip, important pensar que tenim una bona vacuna, que també la tenim gratuïta en els centres, que ens protegeix enfront el 40% dels casos greus, de les hospitalitzacions, etc. Estem acostumats a vacunes com la de la Covid, que són molt bones per les hospitalitzacions, perquè venen fins a un 90% de les hospitalitzacions. La vacuna de la grip no té aquests números, però és la millor protecció que tenim conjuntament amb el que diem. I és molt fàcil. Si estem en els grups de risc, sisplau, posem-la perquè realment està començant l'onada. I en aquest context, és a dir, el Covid encara està corrent, encara ha de pujar més, la grip que ha arribat abans, no? Ho citava vostè ara,
Hem de témer per noves restriccions o no caldran? Jo crec que no tinc una bola de vidre per mirar-lo ni per saber-lo, però no és lo normal. El que hem dit, és a dir, en relació a la Covid, no és aquella situació de l'inici en què tots i cap de nosaltres havia tingut contacte amb aquest nou virus. Cada vegada que arriba un nou virus, tots nosaltres som susceptibles d'agafar-lo, de transmetre-ho, inclús les persones joves també feien una reacció molt important. Us en recordeu aquelles pneumonies bilaterals, aquesta prostració en les UCIs, etc. Quan ja portem que 6, 7, 8, 9 onades ja han tingut molt contacte amb el virus, ja han tingut, la majoria de nosaltres portem 3 dosis de la vacuna i alguns, els que tenim més de 60 anys, etc., ja portem 4 dosis de la vacuna. Alguns és aquesta immunitat que diem híbrida, combinant l'haver patit la malaltia i l'haver estat vacunats. Per tant, les noves onades tindran una repercussió que estarà allí, però que serà menor. No la vull banalitzar, encara tenim 24 persones en UCI per Covid, encara tenim 670 persones ingressades en Covid. La diferència, ja ho sabeu, per Covid és que la causa de l'ingrés en la UCI sigui directament relacionada amb la Covid. En Covid vol dir que potser tu t'han ingressat per una apendicitis o t'han ingressat per un altre problema, una fractura de maluc o el que sigui, i quan te fan la prova veuen que la tens positiva i potser tens molt poqueta sintomatologia relacionada. Vostè creu que algun dia deixarem de preocupar-nos de la Covid o això és la nova normalitat, cada any haver-nos de vacunar, etc. Encara això és una de les coses que s'està mirant. De fet, quan fa, jo crec que 3 setmanes, 4 setmanes, ja la OMS tornava a mirar si això continuava sent una emergència de salut pública a nivell internacional i una pandèmia. Encara deia que tenien que estar i que mirar i que veure si això ja passaria a un patró estacional o com quedaria. És a dir, els grans experts l'estan mirant i vull dir, tenim que esperar una miqueta a veure què ens diuen. En tot cas, el que sí que està clar és que el virus va fent la seva funció de virus eficient i adaptant-se i fent mutacions. Ara hi ha aquest nou subllinatge d'Òmicron, la BQ1, que ha desplaçat com a majoritàries les subvariants que durant molts mesos hem tingut, la BA4 i la BA5. Sí. El fet que sigui d'Òmicron, també, una subvariant d'Òmicron, fa que no perdin efectivitat les vacunes. Vull dir, no és com una variant nova, com quan va arribar Òmicron, que sí que va ser tot un revolutum. Sí, de fet, és una de les coses que es revisa és si té suficients mutacions com per dir que fos una nova variant, i en principi és una Òmicron. Té un escapament vacunal, però no només vacunal, sinó també haver patit la malaltia, però el que veiem és que és major transmissibilitat, però no major severitat. Per exemple, França, que ha passat una onada que era molt pura en BQ1, doncs ja ha baixat. Els països d'Europa, tots els països, així com Àustria, Alemanya, etc., Itàlia, que van fer onades també molt relacionades amb aquest tipus de variants, ja van pujar però van baixar i no va assolir un nivell massa alt, i la repercussió a nivell d'hospitalitzacions i això no ha estat forta. Nosaltres actualment sí és la variant majoritària, tant la BQ1 com una que diem BQ1, i que les agrupem, quan veieu les dades de Cívic les veureu agrupades, però que una té una mutació més sobre l'anterior. Una té 5 mutacions i l'altra té 6 mutacions. El virus és llest, El virus es troba, i a més és que, clar, són molts casos a nivell mundial, és a dir, que encara s'estan produint, crec que uns 200.000 casos setmanals a nivell mundial, encara unes 9.000 morts a nivell mundial per Covid, i llavors té moltes possibilitats de mutar. I per això és molt important fer totes les mesures que
tenim al nostre abast per intentar parar-li els peus. I ja dic, quan mirem les dades a nivell mundial que s'han posat quasi 13.000 milions de dosis de vacunes, tu mires Àfrica i els països de baixos ingressos, i si nosaltres hem tingut un 91-92% de persones amb prima vacunació, ells tenen un 23%. Baixíssim. Baixíssim. És que no les arriba i això és injust. Clar. L'altre dia l'escoltàvem al Basté que deia, ara que parlàvem de variants, no? Que se n'havien detectat aigües residuals, encara no en persones, no? D'una nova subvariant. Això encara és així? No, aquesta és justament... És la BQ que parlàveu? Sí. Quan vaig anar aquell dia al Basté encara només la tenien en residuals. I no sé quantes setmanes han passat, però 3 setmanes o 4. Jo el temps no ho controlo massa, però ja és la variant que tenim majoritària. Déu-n'hi-do. També vam parlar molt de la verola del mico, sobretot a l'estiu. Ara mateix com està la situació? Ara està molt frenada. La veritat és que la situació és que pràcticament no tenim casos nous i la veritat és que s'ha fet un esforç molt important vacunant. Són la comunitat que més vacunes hem posat, crec que al voltant de 14.000 dosis, és més de la meitat de les que s'han posat a nivell estatal. Aquí tinc que agrair molt la col·laboració de les entitats comunitàries. Hem treballat molt en totes elles i en les unitats que tenim posant o administrant PrEP a nivell del territori, i també, com sempre, l'activitat de l'equip de vacunació de la Fira. L'equip de vacunació de Fira, que ja sabeu que ha vacunat, jo crec que han posat elles soles o millor 800.000 dosis de vacunes de Covid, i també ha posat moltíssimes vacunes de varola del mico, i també ens estan ajudant en vacunes del meningococ. Per tant, vull agrair en aquest cas a l'equip de Fira, però també he agraït a les entitats comunitàries i a tots els equips que hi ha darrere de la vacunació. Jo abans us deia lo fàcil que tenim la vacunació en els CAPs de Catalunya, però és fàcil perquè tenim tots els professionals de la primària, sobretot infermeria, molt implicat, tots els professionals de salut pública darrere i tots els professionals que fan la logística. De fet, et volia recordar, Pablo, si volíem també que ens expliqués quin era el moment de la bronquiolitis, perquè tenim tota la població infantil una mica compromesa, bueno, tota no, gràcies a Déu, però molta sí, no?, compromesa amb la bronquiolitis. La bronquiolitis és una malaltia que tenim normalment cada tardor i que està produïda per un virus que es diu el sincitial respiratori, que normalment apareix 2 o 3 setmanes o 4, però normalment 2 o 3 abans de la grip, cada any. I també en el coronavirus es va veure afectada i es va veure desplaçada, i ara tenim que els nadons més petits normalment són els que s'infecten cada any, però els d'un any més tampoc van estar tan exposats i per tant tenim una població major susceptible. Per això, entre altres coses, estem en un nivell epidèmic alt, molt alt, en aquests menors de 2 anys, i això en molts casos és com un refredat també, però en alguns casos dona unes complicacions. Hem fet unes infografies a la Societat Catalana de Pediatria i hem recomanat als pares i a les mares que facin totes aquestes mesures que abans parlaven, de si un està refredat, posar-se la mascareta, sempre rentar-se molt les mans, si un està en un refredat més fort, una mica quedar-se a casa, totes les mesures que diem que ajuden a controlar la transmissió, perquè aquí no tenim vacuna encara. Aquí s'està treballant i segurament dintre de poc temps hi haurà disponible uns anticossos que ajudaran a prevenir la malaltia. Això seran els propers anys. Però la vacuna encara no funciona gaire bé, les que estan provant, que s'estan provant des de fa dècades, en infants, i tindrem que esperar segurament una miqueta més. S'estan desenvolupant, per exemple, per dones embarassades o per gent més gran. Però per a infants petits
totes les mesures de protecció que hem dit, el rentat de mans, la mascareta de los que estem al voltant, sobretot si tenim aquests símptomes, el que hem dit, aquestes mesures de protecció global, i després, si tenim els infants enrefredats, doncs fer les mesures que fem habitualment, i si el nen, la nena està inapetent, està afectat, així, consultar al centre d'atenció primària. I li preocupa la saturació de les UCIs, de les Sí, em urgències preocupa, pediàtriques? clar que sí, sí que em preocupa, perquè és una malaltia que en moltes ocasions no té per què ser greu, però que en algunes ocasions és greu i que en aquest moment està afectant a les UCIs pediàtriques i els professionals i estan en una situació de molta demanda. S'han hagut d'habilitar, igual com es va fer amb la Covid, que van començar a sortir llits d'UCI, no?, improvisats. No sé si d'UCI pediàtrica, per aquest pic que estem tenint de bronquiolitis, també n'han hagut d'habilitar. En principi, crec que en els llits d'UCI que tenim s'està fent, i potser en algun hospital concret han habilitat algun llit d'UCI més, potser han fet alguna gestió per optimitzar l'ús dels llits d'UCI pediàtrica perquè vagin als infants més petits, però tot això és més de la part assistencial, més de lo que és Servei Català de la Salut i no tant de salut pública. I en aquest context, que els metges puguin anar a la vaga, com han posat sobre la taula? Jo crec que els metges, les metgesses, els professionals sanitaris, quan estan fent la seva atenció, quan tenen que controlar, tractar les persones que tenen una malaltia greu, sempre responen, estan responent sempre. Tenim uns professionals sanitaris magnífics i un sistema magnífic, i llavors estan fent una atenció magnífica als nois, les noies, els nens, les nenes que estan tenint bronquiolitis en aquest moment. I què està fallant? Perquè sentíem el conseller de Salut la setmana passada al Parlament dient que tenim unes llistes d'espera en alguns casos vergonyoses i fins i tot l'atenció primària citava un 72% de pacients que triguen 10 dies en anar al metge. Jo això no t'ho puc contestar perquè no és salut pública. El que sí sé és el que et deia abans, que el sistema sanitari, els professionals sanitaris són magnífics i que estan intentant fer-lo el millor possible. Amb el tabac, això sí que és el típic problema de salut pública, sempre es parla de restriccions. El 2019 als pressupostos ja s'incluïa, no?, aquesta prohibició a terrasses, en entorns. El 2023 sí que definitivament veurem aquesta prohibició? Estem treballant i estem treballant molt, no? El consum del tabac és un dels problemes de salut pública més greus que tenim. Cal pensar que tenim unes 10.000 morts cada any per problemes relacionats amb el tabaquisme. De fet, hi ha 25 malalties relacionades. El càncer de pulmó, que l'altre dia era el dia del càncer de pulmó. Sí. La millor mesura, més que fer tacs i altres temes de detecció precoç, és fer que les persones no comencin a fumar, i si han començat a fumar, que lo deixin quan abans millor. Hi havia un estudi fa molt poquet que deia que si deixaves de fumar abans dels 35 anys pràcticament se revertien tots els efectes sobre la teva salut. Aquest estudi a mi em fa gràcia quan va sortir perquè ja lo sabien des del 2004. Sempre va bé recordar-lo, però hi ha un estudi molt gran que és un estudi que es va fer en els metges britànics i que han tingut més de 50 anys de seguiment, i allí es va veure si deixes de fumar quan abans millor, perfecte, i llavors abans dels 35 anys pràcticament reverteixes quasi tot. I si no, en qualsevol moment de la vida val la pena deixar de fumar. Per tant, nosaltres el que estem intentant és ajudar la gent a deixar de fumar al màxim i augmentar aquestes regulacions. Però primer necessitem parlar-lo bé en els altres departaments implicats, parlar-lo bé en el sector, aconseguir que sigui una llei volguda, una normativa volguda, que per la gran majoria de les persones ho és, i ho sabem per les persones no fumadores, però també per a moltes persones que fumen i que són molt conscients de que no volen afectar la salut del costat. I creiem que tenim una societat madura per avançar, però abans de tot ho parlarem en els altres departaments, i sí, voldrien que en el 2023 o quan abans millor tinguessin una normativa que ens ajudés a protegir la salut de la població al màxim. Doctora, ha canviat en res el seu dia a dia, les seves prioritats amb el canvi de conseller?
Doncs diria que no massa, és a dir, perquè la veritat és que per als temes de salut pública hi ha força continuïtat. Per mi era essencial avançar i continuar avançant en molts temes que havien iniciat en el conseller Argimon. La veritat és que hi ha una continuïtat per als temes de salut pública, hi ha un èmfasis en los dos casos, en els temes de prevenció, promoció. Los dos insistien en el tema de la incorporació de professionals per ajudar a l'atenció primària en temes de prevenció, promoció, com són los dietistes, nutricionistes, també los REVECs, los referents de benestar emocional, ara los fisioterapeutes. Nosaltres insistim molt en tot el paper global i treballant global de salut pública en atenció primària, en la prevenció, promoció, i que forma part d'una manera consubstancial de la tasca de les infermeres i dels metges de família i llavors aquí i de la tasca comunitària, de treballar perquè la nostra societat i el nostre entorn sigui el més facilitador per la salut. Doncs, doctora Carmen Cabezas, secretària de Salut Pública, mil gràcies per haver estat aquí a Catalunya i tots els èxits amb aquesta tasca que ara relatava. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Susana Ruiz, gràcies. Fins ara, adéu.